a tots al curs de Prevenció, Detecció i Tractament del plagi en la docència a la URB, els recursos del CRAI per la prevenció i l'ús de l'eina Original per la seva detecció. Des del curs 2017-2018 que es va engegar el Pla de Prevenció, Detecció i Tractament del plagi en la docència. Dins d'aquest pla es van crear unes guies per la prevenció, detecció i tractament del plagi en la docència. I a més, des de llavors s'han començat a fer aquests cursos de formació, sobretot en oferir una mica els recursos del CRAI i també en capacitar el professorat en l'ús de l'eina Original. Llavors, aquest curs l'impartim el dividim en 3 parts. En la primera part, jo soc Mar Panyes, del Departament de Gestió d'Empreses i del SORA i del grup de recerca POM, i us presentaré la primera part, que és les guies per la prevenció, detecció i tractament del plagi. Més concretament, aquestes guies, n'hi ha una guia destinada a estudiants, una guia destinada a professorat i una guia destinada a degans, directors de centre i directors de departament. Jo el que us presentaré serà la guia destinada a professorat. En el segon bloc, la Blanca Ferrer del CRAI us presentarà els serveis i recursos que el CRAI ofereix per a la prevenció del plagi. I finalment, la Judit Balenyà, de Serveis de Recursos Educatius, us presentarà el funcionament de l'eina Original, que és l'eina que tenim integrada al Moodle per la detecció de coincidències de trets. Llavors, comencem amb la primera part. El que us comentava d'aquestes guies, les guies les tenim disponibles al CRAI. Aquí veieu una captura de pantalla dels tres guies, estudiants, professorat i degans i directors de centre i departament. Ens centrarem, com us deia, en la guia de professorat, que al final el públic d'aquest curs és professorat. Llavors, el que us explicaré una mica, o intentarem fer un resum molt resumit d'aquesta guia, us explicaré què es considera plagi a la URB, per tant, la definició de plagi a la URB, quines són les causes principals que porten els estudiants a plagiar. També parlarem de com podem prevenir nosaltres com a professors el plagi, també de com el podem detectar, i us presentarem també les conseqüències acadèmiques del plagi, quin és el protocol que hem de seguir en cas de detecció d'un cas de plagi. Llavors, pel que fa al primer punt, que seria què es considera plagi a la universitat, a la URB, aquí veiem que es considera plagi tota actuació mitjançant la qual els estudiants fan passar com a propis treballs, idees, conceptes, informació, dades, arguments, etc., d'altres fonts, i com a originals, treballs o pas de treballs propis presentats prèviament. Aquesta seria com la definició més general del que es considera plagi a la URB, però anem a veure una mica els comportaments més concrets que es considerarien plagi. En primer lloc, veiem copiar text o dades i inserir-ho en el document sense la citació corresponent. Aquest seria el típic plagi textual, copiar i enganxar textualment la informació, i també inclouria el copiar, traduir i enganxar la informació. Per tant, això es considera plagi. També es considera plagi si es resumeix o parafraseja el treball d'algú altre sense donar la referència corresponent de l'autor original. Per tant, el que han de fer els estudiants és parafrasejar amb les seves pròpies paraules la informació, però també l'han de citar. No citar la font d'on s'ha extret la informació es considera plagi. També es considera plagi presentar el treball d'algú altre com a propi. Aquí podria ser descarregar un treball i presentar-lo com a propi, encarregar un treball que el faci algú i presentar-lo com a propi, comprar un treball i presentar-lo. Per tant, tot el que sigui un treball que no sigui propi es considera plagi. També basar el treball en les idees d'algú altre sense donar la referència adequada de l'autor, és a dir, plantejar uns mateixos arguments, unes mateixes dades, uns mateixos estudis, o sigui, quan el treball està plantejat molt similar a les idees d'un altre autor sense referenciar-lo. Si l'estem referenciant ja no es considera plagi. Després ens trobem en el mosaic, que el mosaic és el típic de copiar i enganxar diferents trossos de diferents fonts d'informació i ajuntar-los i combinar-los, sense donar a conèixer les fonts utilitzades. Per tant, al final, sempre s'ha de citar la font d'informació que s'ha utilitzat. I no copiar i enganxar, sinó parafrasejar. Després també es considera plagi l'autoplagi, que consisteix en utilitzar un exercici. Disculpeu, aquí. Ara acabo de veure que no havia passat la diapositiva, perdó. L'autoplagi, que consisteix en utilitzar un exercici que s'ha preparat per una assignatura i presentar-lo en una altra assignatura sense especificar-ho o sense el consentiment del professor. I finalment, la col·lusió, que seria quan dos o més estudiants s'ajunten per preparar en grup un treball individual i després cadascú el presenta com si fos fruit del seu esforç individual. Aquí la idea és, si el treball ha de ser individual, el resultat final d'aquest treball ha de ser el fruit de l'esforç individual de cada estudiant. Això no va en detriment que els estudiants puguin col·laborar en alguna etapa del treball, però que al final el resultat ha de ser fruit del seu esforç individual.
També en l'àmbit més dels estudis de postgrau, o sigui, o en cursos més elevats dins de grau, cursos finals dels graus, també es consideraria plagi els comportaments següents, que són no identificar clarament les fonts segons la manera convencional, és a dir, utilitzant els criteris de citació, acceptats en cada un dels àmbits, no vincular alguns dels punts precisos del text amb les referències corresponents o citar articles que no s'han llegit. Això també passa a vegades, bibliografies molt llargues d'articles que no s'han llegit i que no s'han citat en el text. És important, un cop entès què es considera plagi, quins són els comportaments que es consideren plagi, que es consideren independentment de la intencionalitat. És a dir, en la mesura que l'estudiant té a la seva disposició el material formatiu que el tenen, en el i en altres cursos, és responsabilitat seva informar-se sobre què es considera plagi i prendre totes les mesures necessàries per tal d'evitar-ho. Per tant, independentment de la intencionalitat, es considera plagi. Llavors, aquí us presento en aquesta diapositiva molt breument quines són les causes que porten els estudiants a plagiar, quines són la literatura prèvia, quines són les causes que han identificat com causes més habituals del plagi. La primera és el desconeixement del plagi, en la línia que dèiem de no ho sabia, que això era plagi, per tant, no ho estic fent de forma intencional perquè desconec el concepte de plagi o desconec les conseqüències per córrer la situació de plagi. Després també hi ha un altre dels motius que s'ha identificat, que és la normalització del plagi, és a dir, hi ha entorns o que hi hagi un entorn al que s'entén que el plagi pot ocórrer i no s'estigui com fent res per evitar-lo. És un problema molt greu i s'ha de treballar perquè no ho fem. Fàcil accés a la informació a través d'internet, que pot ser un dels factors que té pujar molt els casos de plagi, tenim accés a molta informació a través d'internet i és molt més fàcil copiar i enganxar la informació. L'actitud del professorat, en aquest sentit, després donarem una mica com de tips o de consells per intentar prevenir el plagi, doncs al final hem de demostrar interès per evitar el plagi i hem de demostrar tolerància zero cap al plagi. Per tant, això també fa que hi hagi més casos de plagi. També s'ha trobat que una de les causes és que els professors només avaluen el resultat, per tant, si ens centrem només en el resultat, és més fàcil que en aquest procés hi hagi casos de plagi. El disseny de les activitats també s'ha trobat com una causa, si es repeteixen activitats de treballs d'un curs a l'altre, si són sobre temes molt generals, molt poc estructurats, sobre temes que no són actuals, doncs fan que sigui més fàcil que hi hagi. L'actitud dels companys aniria lligat amb la segona causa que hem dit de normalització, en el sentit que si els estudiants veuen que els seus companys plagien i no passa res, l'estem com normalitzant. Per tant, ja treballem també amb això. També s'ha trobat que la manca d'integració a la universitat és un dels fets que causen que hi hagi casos de plagi o la pressió del temps, moltes vegades una mala gestió del temps per part dels estudiants que senten aquesta pressió, se senten pressionats pel temps a l'hora d'entregar determinats treballs o tasques, fa que decideixin a per la via ràpida i després també ens trobem que una de les causes és que els estudiants no se senten en l'aprenentatge, perquè centrar-se més en el resultat final i per tant no busquen que aquest procés d'aprenentatge sigui el correcte, sinó que busquen un resultat final. I altres causes que s'han trobat és manca de motivació, falta d'interès, por al fracàs, expectatives familiars altes, etc. Aquestes serien com les causes que s'han identificat en la literatura. Després, parlàvem una mica de les causes, anem a veure què podem fer nosaltres com a professorat per prevenir el plagi, vinculat, ho diguem amb aquestes causes que hem vist. El primer és que nosaltres com a professors hem de tenir clar què és el concepte de plagi, què es considera plagi verdader, quins són els comportaments que es consideren plagi verdader. Si nosaltres tenim això clar, ens és com molt més fàcil prevenir-ho, perquè tenim la informació per fer-la arribar als estudiants. Pel que fa a les assignatures, una cosa que podem fer és dissenyar treballs que dificultin el plagi, per exemple, que impliquin una supervisió o seguiment per part del professor, que demanin aportar idees noves, que demanem lliurar esborranys, dividir el treball en parts i que es vagi lliurant, sol·licitar un treball molt estructurat, això també dificulta el plagi quan hi ha una estructura molt clara, o treballar sobre temes actuals. També és recomanable no repetir treball com diferents cursos acadèmics, per intentar que recorrin a treballs d'anys anteriors i els utilitzin aquest any, o també podem incloure informació sobre el plagi, el programa de l'assignatura o en els criteris d'avaluació dels treballs o de tasques que han. Pel que fa als estudiants, és molt important demostrar tolerància zero vers el plagi.
que deixin que no tolerem el plagi, que per nosaltres és important i que estarem pendents d'aquest tema. També és important que siguem un bon exemple, incloent referències a les nostres diapositives, qualsevol informació que nosaltres compartim, que la citem correctament les fonts d'informació del Demaxter. També una altra forma és fomentar i discutir amb els estudiants el concepte de plagi i la importància de referenciar correctament les fonts utilitzades. Ells han d'entendre que al final es tracta d'uns drets d'autor, de citar a la persona que ha donat aquesta informació, perquè ell és l'autor, és el propietat, és propietat seva, no? I al final discutir o destinar una part de la classe, ni que sigui una part molt petita d'una sessió a parlar sobre això, moltes vegades ajuda a prevenir plagi. També que coneguin els grups de gestor, que es pot utilitzar gestors bibliogràfics. Després, aquest últim, que diu demanar que sigui una declaració conforme a la informació que contenen els seus treballs està degudament referenciada. Després, la Judit explicarà que en el Moodle hi ha com un compromís de la tramesa que ja es relaciona amb això. Per tant, a través del Moodle ja tenen aquesta opció, d'aplicar aquest compromís. Llavors, com es detecta el plagi? Després la Judit explicarà l'eina que tenim integrada al nostre campus virtual, que és l'Original, explicarà el funcionament, per tant, aquesta és una de les eines que podem utilitzar, que funciona molt bé per detectar el plagi, i després hi ha altres eines que nosaltres podem utilitzar, que és fer cerques a internet. Moltes vegades ens passa llegir un treball, si prestem atenció a l'estil d'escriptura, a vegades hi ha canvis de format, incongruències de contingut, o veiem que hi ha algun tros que és com sospitós, també es poden fer cerques a internet o prestar com atenció al redactat del treball, i això també ens pot ajudar a detectar el plagi. Llavors, un cop hem vist què es considera plagi, quines són les causes que podem fer per prevenir-lo i com ho podem detectar, arriba el moment de presentar-vos molt breument quines són les conseqüències acadèmiques del plagi, en base a la normativa. Per una banda, hi ha la via avaluadora. En aquesta via avaluadora, el plagi afecta l'estudiant mitjançant l'avaluació que fem al professorat, que consisteix en valorar la magnitud de l'impacte del plagi i avaluar el treball d'acord amb aquesta constatació. El professor o professora pot arribar a qualificar el treball de l'estudiant amb un 0. I aquí enfatitzem el treball. La idea és que aquesta via avaluadora afecta o s'aplica sobre el treball, tasca, examen, el que sigui, però sobre aquella tasca, no sobre com l'assignatura general. Sí, per tant, el que podem arribar a suspendre amb un 0 és la tasca o treball que ens han entregat en els que tenim detectat el plagi. Això segons norma. Després ens trobem que hi ha una via disciplinària o sancionadora, que seria com el següent pas. Després veurem quin és el protocol que hem de seguir. El segon pas seria el professorat pot plantejar l'inici d'un expedient disciplinari mitjançant el qual es pot arribar a sancionar l'estudiant. La sanció per l'estudiant varia en funció de si el comportament es qualifica com a falta menys greu o falta greu. I aquí veiem què s'entén per falta menys greu o per falta greu. Falta menys greu és dur a terme algun dels comportaments considerats com a plagi, que hem vist abans, que inclús en normativa, quan aquests no afecten una part significativa del treball o exercici presentat en el context dels estudis. Quina sanció hi ha en aquest cas? Pèrdua del dret a ser avaluat, de la totalitat o part de les assignatures que l'estudi estigui matriculat, en totes les convocatòries del curs acadèmic, amb la conseqüent pèrdua dels drets de matrícula o pèrdua del dret a ser avaluat en les convocatòries ordinàries d'una o més assignatures. En el cas d'un que es consideri una falta greu, que seria plagiar en tot o en una part significativa obres intel·lectuals de qualsevol tipus, el que s'inclou plagiaria per el plagi, llavors aquí s'entén per part significativa aquella que incideixi en la redacció del treball d'exercici presentat, i aquí la sanció pot arribar a ser una expulsió temporal de la universitat que comporti la pèrdua dels drets de matrícula i del curs durant el temps que es compleixi la sanció, així com la prohibició d'accelerar l'expedient acadèmic en el curs en què s'hagi dictat aquesta sanció. Per tant, havent presentat les dues vies, el que anem a veure ara quin seria el protocol d'actuació, en cas que com a professorat detectem l'impacte. Primer aplicaríem aquesta via avaluadora, per tant valorem la magnitud de l'impacte, posem la nota de l'impacte del plagi, disculpeu i posar la nota de manera proporcional a aquesta realitat, podem arribar a qualificar l'estudiant al museu. Per tant, avaluem el treball tenint en compte la magnitud del plagi i, per tant, l'avaluem en conseqüència. Aquest seria com el primer pas. El segon pas seria aplicar aquesta via disciplinària o sancionadora. En el cas de detectar un cas de plagi, que és com el que dèiem abans. I a banda de suspendre l'estudiant, per tant, sempre hi ha primer aquesta via avaluadora, la segona, quan ho volem aplicar, seria que podem adreçar el degà o del centre i sol·licitar que proposi el rector l'inici d'un expedient disciplinari. Després
se segueix tot el procediment sancionat corresponent i l'expedient disciplinari es pot resoldre amb la imposició d'una sanció, però com dèiem abans, varia en funció de la gravetat. Llavors, una mica fins aquí és aquest resum que jo us volíem presentar com per iniciar i per posar context al curs, amb la idea això, no? Tota aquesta informació la teniu ben detallada i ben explicada en les guies que us deia, però creiem que si el curs era important per contextualitzar. Llavors, fins aquí seria aquesta primera part del curs. I ara doncs, li passaria la paraula a la Blanca perquè us presenti el segon bloc, que seria el de recursos i serveis que el CRAI posa a la nostra disposició en matèria de prevenció de conflictes. Perfecte, Mar, gràcies. Vaig a compartir la pantalla i jo ho faré directament sobre la pàgina web del CRAI, que com la majoria de vosaltres ja sabeu, ofereix accés a tots els recursos i serveis que posem a disposició de tota la comunitat universitària. Aniríem a la pàgina web del CRAI i aquesta pàgina web està accessible en diferents idiomes i el que nosaltres, ara canviarem la versió, veieu que està en català, en espanyol i en anglès i ho posarem en català, d'acord? I el primer que us volia ensenyar és que, com ha comentat la Mar, les guies que hem vist ara estan a la pàgina web del CRAI. Tots els recursos que tenim aquí podeu accedir per diferents opcions, seria serveis o també la informació que són de fet informació dedicada a perfils i nosaltres anirem aquí i veureu que a aquest apartat de suport a l'aprenentatge i la docència ja tenim un subapartat de plagi. Aquí trobareu les 3 guies, els estudiants, el professorat i els degans i directors de centre i departament i també sapigueu que si les necessiteu, canviant la versió lingüística de la pàgina web, també accediríeu al contingut de les guies en els diferents idiomes. Però si a banda de consultar les guies nosaltres o vosaltres el que necessiteu és aprofundir sobre el tema del plagi sota diferents perspectives, tenim l'opció d'utilitzar el cercador del CRAI. El cercador és més que un catàleg, de fet seria una espècie de mini Google, ja que fa la cerca no només al fons que tenim, sinó també a diferents recursos que hi ha a bases de dades que tenim subscrites i, per tant, els resultats que obtindrem ja serà una primera imatge de com la literatura científica tracta un tema determinat. En aquest cas, anem a buscar plagi. Què passa? Que quan nosaltres escrivim una paraula clau al cercador, en principi els resultats que obtenim són en l'idioma en què nosaltres fem la interrogació i per tant podem utilitzar els truncaments. Si jo trunco plagi amb un asterisc, el que em recuperarà són documents que estan escrits en altres llengües, com pot ser l'anglès, el francès i també el castellà. Faig la cerca i el que us volia comentar és que sempre que entreu al cercador, i la recomanació és que també ho feu a la resta de bases de dades, si hi ha l'opció de que us registreu i us identifiqueu, ho feu perquè entreu en un espai personal on podeu gestionar tant les cerques com els resultats que obteniu. En aquest cas no us heu de registrar perquè les contrasenyes que fem servir per accedir a tots els serveis de la universitat, igual que el Moodle, el correu electrònic, són les mateixes, aquestes contrasenyes, i si ens identifiquem amb elles, veureu que al tornar a la pàgina del cercador ja tenim aquí el nostre nom i cognoms i tenim aquest espai personal. Hem fet aquesta cerca, clar, hem recuperat 46.000 resultats i a partir d'aquí nosaltres podríem fer una sèrie de gestions que anirien des de guardar la cerca si hem de treballar continuadament sobre un tema o bé establir una sèrie de filtres per fer aquests resultats que siguin gestionables per nosaltres com a investigadors o pels alumnes. Llavors, en el meu cas, jo el que faria és, per exemple, si a mi només m'interessen els llibres, doncs aplicaria aquest filtre que tenim ja destacat a la part superior, però a més tinc l'opció de la cerca avançada, que què em permet? Doncs em permet delimitar en quin camp vull que me busqui el terme que acabo de posar, en aquest cas, per exemple, en el títol. Veieu que aquí també teniu
teniu l'opció de fer uns límits cronològics que en funció del que necessiteu, si necessiteu fer una cerca exhaustiva, doncs ho podríem deixar així, però que en un altre cas podríem limitar si us interessen només els documents més recents, d'acord? Feta la cerca ja veiem que hem canviat molt el nombre de resultats, que tenim 10.820, abans en teníem 46.000, i per tipus de recurs doncs jo li posaré que vull llibres, d'acord? I me quedaria amb 25. Què us volia comentar? Bueno, doncs que per cadascun dels resultats també teniu l'opció amb aquesta icona de guardar-vos aquests llibres si l'heu de consultar de manera continuada doncs, al vostre espai personal, que quan entrem en cadascun dels documents que hem recuperat tenim una eina que per evitar doncs, el plagi és interessant i que també incorporen moltes bases de dades, repositoris, etc., és que ens ofereixen la possibilitat d'obtenir la cita del document que estem consultant en diferents estils de citació que podem canviar en funció de les nostres necessitats i que, per tant, ja podríem copiar i enganxar aquesta cita al treball que hagin de fer els alumnes o que hàgiu de fer doncs, vosaltres en les vostres recerques. A banda d'això, què volia comentar més? I que això és una novetat de fa poc temps, i és que si el que estem buscant no ho acabem de trobar, veieu que aquí en aquest literal superior us dona la possibilitat d'ampliar la cerca al fons de la resta d'universitats catalanes, en aquest cas, que és aquesta primera opció, en el qual obtenim una sèrie de resultats que si, per exemple, ens interessa a nosaltres consultar aquest llibre, si anem movent-nos aquí a la part superior, veieu que teniu aquestes opcions que són totalment gratuïtes. D'entrada, en aquest cas, teniu l'opció d'obtenir la còpia del llibre que podeu tenir en 7 dies i us envien el CRAI que escolliu d'aquí de la universitat, o bé, fins i tot, podeu obtenir, en el cas de que necessiteu un capítol, doncs una còpia que us arribarà al vostre correu electrònic en menys de 24 hores i que, per tant, és una altra via per ampliar doncs, la cerca i obtenir resultats i poder-los consultar de manera fàcil. I fins i tot hi ha una darrera possibilitat, que és la d'ampliar la cerca al fons de biblioteques d'arreu del món. I, per tant, aquí doncs, tindríem uns altres resultats i tenim les mateixes opcions que hem vist abans per les universitats catalanes, que en alguns casos podríeu obtenir el document també de manera gratuïta, en aquest cas no, però sí que podeu obtenir també en aquest cas doncs, una còpia del capítol en 24 hores i que podeu descarregar i consultar. D'acord? Això pel que fa doncs, a ampliar, a buscar recursos doncs, sobre el tema del plagi. Què més posem a la vostra disposició des del CRAI? Doncs si anem una altra vegada a la pàgina principal i a l'apartat també dels serveis, veureu que a l'apartat de suport a l'investigador tenim un subapartat que és el de normes de citació i gestors bibliogràfics. Aquí el que hem fet és fer dues guies que fan referència doncs, a aquestes dues eines que de fet estan en la línia doncs, que marquen una mica les guies, que sobretot és la de la prevenció del plagi, i la millor manera de fer-ho doncs, és citant totes les fonts que es fan servir a l'hora de fer els treballs de recerca o els treballs acadèmics. Aquesta guia en principi doncs, fa una referència de per què cal citar i després ja aniríem doncs, a la part de les diferents normes de citació més utilitzades per les diferents disciplines, amb enllaços a guies on es detalla doncs, com han de ser les cites al text i com han de ser les bibliografies finals, i també amb diferents exemples que podeu consultar. Hi ha un apartat especial per citar les fonts legals per les seves característiques i després també veieu que també aquí hi ha un apartat de com citar les dades de recerca, tot i que en la majoria dels repositoris on es dipositen aquestes dades de recerca doncs ja s'inclou la cita en diferents formats que també es pot copiar i enganxar. D'acord? A banda d'això, què tindríem? Doncs, si anem a l'apartat anterior, si anem aquí, tornarem a... Aquí a les normes de citació, tindríem l'apartat dels gestors bibliogràfics, que són eines que ens permeten automatitzar la feina tant de la cita al text com la bibliografia final,
De manera que també ens permeten crear la nostra pròpia biblioteca personal i gestionar-la de manera com nosaltres creguem més oportuna, creant carpetes, i també tots permeten el treball col·laboratiu, creant grups i compartint les referències i treballant també d'aquesta manera col·laborativa. En aquesta guia el que hem posat bàsicament és el gestor bibliogràfic de Mendeley, que és el que hem donat suport fins ara, i després també tenim Zotero, que en aquests moments no està vinculat a cap grup editorial, a diferència de Mendeley i d'EndNote. Llavors, per això també ara l'anem posant, perquè les últimes circumstàncies fa que no sé si tindrem accés dintre d'una temporada al que seria el Mendeley institucional, sí, el Mendeley gratuït, d'acord? I després comentar-vos que tenim aquí també unes eines de citació ràpida, que el que fan és que estan incloses a la majoria de recursos i de bases de dades, i el que ens permeten és generar una cita bibliogràfica de manera automàtica, si no volem fer servir els gestors bibliogràfics. Espera't, que ara això m'ha anat aquí. Aquí hem posat aquests programes que te generen la cita bibliogràfica, sobretot si tenim un identificador bibliogràfic de la publicació, com seria el DOI, o en alguns casos l'ISBN també genera la citació, i ja hem vist que amb el cercador també ens facilita això, a Google Scholar i a moltes altres bases de dades, i el seu funcionament és molt senzill, perquè anem a ZoteroBib, per exemple, perquè ho veieu, posem el DOI que necessitem obtenir la cita, i veureu que aquí a l'apartat de la bibliografia ja ens apareix, en aquest cas, amb aquest estil que podem canviar en funció del que necessitem, i aquí podríem anar afegint les diferents DOIs que hem utilitzat pel nostre treball, i també ens generaria tota la bibliografia final. A banda del que acabem de veure, des del CRAI també fem sessions de formació adreçades als estudiants, tant de grau com de màster i de doctorat, sobretot en aquesta prevenció i l'utilització adequada de les normes de citació i també dels gestors bibliogràfics. Aquestes sessions de formació que fem és a petició, evidentment, dels professors de les diferents assignatures. I, finalment, comentar-vos que qualsevol dubte que puguin tenir els vostres estudiants o vosaltres mateixos a l'hora de citar un determinat tipus de recurs, estem des del CRAI a la vostra disposició. Tenim un servei genèric virtual, que és aquest el Pregunta, que us podeu adreçar i que hi ha un temps de resposta de 72 hores com a màxim, però, evidentment, també podeu anar a cadascun dels CRAIs de campus en els quals ja vosaltres teniu allà la docència o esteu allà, i us donarem resoldrem la vostra consulta. Veieu que aquí a CRAI de Campus, si anem aquí, per exemple, al CRAI Vallicens, hi ha una adreça genèrica que podeu utilitzar per enviar les vostres consultes i les dels vostres alumnes, i després també, si aneu al directori, específicament podeu enviar la consulta a qui creieu oportú, d'acord? I per la meva part, això seria bàsicament tot el que oferim com a recursos i serveis del CRAI per la prevenció del plagi. Hola, moltes gràcies, Blanca. M'escolteu? Sí. Espera que tanco el guia. Com vulguin. Jo us compartiré, des del Servei de Recursos Educatius, us compartirem la part de la funcionalitat de l'original. Us comparteixo la pantalla i el que esteu veient la presentació. Sí. Sí? Vale, gràcies. Com a Servei de Recursos Educatius, el que us venim a explicar, seguint el fil del que han explicat també les companyes, és la funcionalitat de l'eina original que està integrada en el nostre campus virtual de Moodle. Veurem què és Original, que ja ho hem anat explicant, nosaltres més concretament en què és l'eina, com s'activa i quin és el seu funcionament d'Original en el campus virtual, les activitats en les que tenim disponible aquesta eina,
i l'informe que genera Original, perquè a més de donar-nos un percentatge, com explicar, de plagi, de coincidències textuals, el que ens genera és un informe que és molt interessant perquè és on el docent accedeix, pot revisar concretament totes aquelles coincidències i fins i tot modificar aquell percentatge i ajustar-lo a la realitat de l'exercici. Per tant, què és l'Eina Original? Antigament, potser molts de vosaltres la coneixeu com a Urkun, però Original va comprar Urkun, però és el mateix que Urkun. És un programari informàtic que és del 2017, adquirit pel Consorci de Serveis d'Universitats de Catalunya, el CSUC, i que està integrat a totes les universitats públiques catalanes. I el que fa és analitzar les coincidències textuals. D'acord? Més endavant veurem quins tipus d'arxius agafa, quins no. Per tant, tant com el plagi, el que realment és un detector de coincidències textuals. Per això és molt important, quan l'alumne fa una entrega i veiem uns percentatges elevats, és accedir al propi informe, revisar-lo i deixar-lo realment en el percentatge que pertoca, perquè, clar, penseu que quan són coincidències textuals, els enunciats, pot haver referències legals o altres textos que faran que, conseqüentment, incrementi aquest percentatge. Per tant, està integrat a Moodle i des del curs 2017-2018 ja el tenim, aquesta eina. Aquesta eina la trobarem en la tasca, que us comparteixo una altra pantalla que us vull ensenyar, la trobarem a la tasca, al qüestionari, al fòrum i al taller també. Quan diem el qüestionari són les preguntes obertes, en les que han de redactar, ho podem activar, d'acord? On podeu trobar tota la informació que jo us explicaré, que el que es faré és una mica explicació de les principals funcionalitats, però principalment teniu el menú, podeu anar des d'aquí a ajudar, manual d'ús, i anireu aquí a parar, aquí no, aquí anireu a parar a la pàgina del campus virtual de suport que tenim. Una vegada esteu aquí, podeu anar al campus virtual eina a eina i trobareu aquí altres eines, l'eina de detecció d'original al plagi i tots els continguts de com funciona, bones pràctiques proposades, ús de preguntes d'ús freqüent, sobretot aquesta, que també ho explicarem, les tipologies de documents. També teniu el que us ensenyarem com navegar amb l'informe d'Original, totes les fonts en les que Original treballa i compara els materials, les bones pràctiques, que no ens hem de centrar en el text, la tipologia de documents que agafa, formats, tots aquests d'aquí, i els que no estan contemplats també, que són importants, i molt important que contingui almenys 350 caràcters, si no, no és possible que Original trameti un informe, un text més curt. D'acord? Doncs aquí teniu tota aquesta informació. Però, a més, també us volia explicar que de la web del Servei de Recursos Educatius, recursoseducatius.urb.cat, teniu l'apartat de campus virtual i hi ha detecció del plagi. Aquí podeu trobar també el mateix, l'explicació, la integració d'Original que us estava comentant i l'acord marc del CSUC i les guies també de les companyes que estaven comentant a l'inici. També en relació a la recerca, el que s'està treballant amb el tema amb l'escola de doctorat i les guies d'ús, la de prevenció i l'enllaç al webinar anterior també. Doncs recordem que podem accedir a la documentació si estem al campus virtual des de manual d'ús, entrarem directament allí al menú i hem d'anar a detecció del plagi o també des de la web de recursos educatius. Torno a la presentació i el que us comentar, és un sistema de detecció de coincidències. Això és molt important, és el que dèiem a l'inici. Comparativa textual, elabora, i amb això elabora un informe en el que s'identifiquen els fragments concrets on aparentment hi ha una coincidència, que ja veureu després. L'informe ens dona la possibilitat de veure el treball original de l'alumne i els llocs on ha detectat, les fonts en les que ha detectat que aquell text és similar.
el que deia, se presenten no paral·lelismes i podem després, també és important, determinar com a docents si creiem que allò és plagi o no. I en funció de que incluïm o excluïm les fonts, el percentatge, aquell que es presenta a l'inici, disminuirà. Cal dir que si treballem l'informe i disminuïm el percentatge, no es veurà reflexat en el percentatge de, per exemple, la tasca. Però sí que quan acabem de treballar podem descarregar l'informe en document PDF amb el percentatge que ha quedat final i el podríem pujar, per exemple, com una retroacció a l'alumne. Clar, cal tenir en compte els falsos negatius i encara més els falsos positius, el que dèiem. El que no detecta, que passa desapercebut, tema d'idiomes, etc., però també els falsos positius, tots aquests percentatges que s'incrementen, però que realment són cites, elements que són necessaris en el text, que parlen d'un altre text. Per tant, el treball important és sempre anar a l'informe, revisar, perquè potser l'alumne ho ha citat bé, ho ha expressat correctament, que parlem de la citació, llavors allò no és un percentatge, no hi ha un plagi en aquest cas. I nosaltres, seguint en la línia que també van explicar les companyes, la universitat la posa en marxa amb la finalitat formativa, no punitiva. L'objectiu és que l'estudiant millori la competència que és el tractament de la informació, que pugui pujar els treballs acadèmics, li podem permetre veure el percentatge també, que pugui fer entregues diverses i pugui veure com aquell percentatge baixa, va augmentant. D'aquesta manera també es pren consciència en la forma de com es presenten els treballs, el que dèiem abans, de les citacions. Vull dir, al final ho hem d'aprendre com una eina d'aprenentatge, és una eina formativa, no punitiva, de dir, hi ha un percentatge que a partir d'aquí es plagi. No, l'informe és el lloc on hem de recaure per poder treballar. I això, que l'avaluació forma part d'un procés d'aprenentatge i té la finalitat d'ajudar a l'estudiar. Aquí teniu també l'enllaç, parla concretament d'aquest tema, de l'impacte de la detecció del plagi a les universitats. Però anem a veure una mica el circuit de com s'activa això en una aula virtual. Doncs primer de tot, el professor o professora ha d'activar Original a l'activitat del campus virtual. Com hem dit, pot ser o al fòrum, amb una tasca, un qüestionari amb preguntes obertes o en un taller. És important activar-ho des d'un inici perquè totes les activitats que els alumnes vagin entregant passin per l'informe. Si ho activem a posterior, agafarà les entregues posteriors al que no activem. Les que ja han entregat no les revisarà, d'acord? L'estudiant lliura el treball a través d'aquestes eines que hem dit, la tasca, qüestionari, fòrum, taller, i el campus virtual passa a Original el treball de l'estudiant. No és immediat, ens informa una icona d'engranatge que està tramitant i ens enviarà posteriorment un percentatge amb diferents colors, depenent si hi ha un 90% serà molt vermell i si n'hi ha molt poquet en color verd, en una escala. I l'Original ens generarà, podrem fer clic a un informe d'aquestes coincidències. I què farem? L'Original guarda aquest treball de l'estudiant a la seva base de dades per futures comparacions. És a dir, tots els treballs que pugem dels alumnes o dels que estan del consorci i totes les fonts queden allà per futures comparacions. I el que abans també us he comentat, que és com una pràctica interessant, però que ho pot decidir el docent, és que el professor o professora pot consultar l'informe, però pot deixar decidir si l'estudiant pot veure el percentatge o si només el vol. Us tinc aquí preparat el vídeo explicatiu, sense veu perquè no cal ni repassant jo. Com veieu aquí com funciona, doncs tenim el model està integrat amb Original, detecció de coincidències de textos ja existents. On el podem activar? En les diferents tasques. Tenim la tasca, el fòrum, el taller i el qüestionari amb preguntes de resposta oberta. Què hem de fer? Primer de tot, activar l'edició de l'aula virtual per anar als paràmetres d'una tasca. Aquí veurem com creem la tasca, fem la descripció, tot el que és l'activitat i a baix de tot trobarem aquí el connector del plagi d'Original. Ho hem d'activar
i ens sortiran les opcions que us comentava, si volem que ho vegi, si després de la data de venciment o que no el vegi, només el veurem nosaltres. Aquestes són les diverses opcions. El mínim, 350 caràcters ha de tenir perquè pugui tramitar les preguntes de resposta obertes en els qüestionaris o en el fòrum, o que a vegades també contesten la mateixa tasca, no entreguen un arxiu, sinó que també poden contestar. Llavors, és important, 350. Com ho veu l'estudiant? Doncs bé, l'estudiant a tramès, entra a la tasca, ha de fer soc conscient de la guia de la política de plagi, puja l'arxiu i li surt l'engranatge, el que comentava abans, que s'està processant a original. Una vegada ja ha passat, tenim aquí un 54%, no? I on hi ha la paraula original és on accedirem a l'informe de coincidències, que aquí només tenim accés al professorat. Els alumnes no tenen accés, d'acord? Molt bé. Com dèiem, l'alumne ha de trametre, si és conscient, l'existència de la guia, és el compromís de la tramesa. Això no implica res en el tema de que si no ho activa no passa a original, no, és una cosa independentment, és acceptar el compromís d'originalitat, que és aquest paràmetre de tramesa que el podem activar o no. Recordatori, hem dit, tasques, fòrums, tallers i preguntes obertes dels qüestionaris es pot activar en qualsevol moment, però només passen els treballs lliurats posteriorment a la seva activació, no té caràcter retroactiu. No detecta l'autoplagi. Si un alumne puja un fitxer del campus virtual, no detectarà les coincidències dels fitxers pujats prèviament pel mateix usuari. D'acord? Això és molt interessant per tot el tema dels TFGs, que és l'entrega per fases. Així que no heu de patir, si en el context que podeu estar pensant, perquè és una pràctica en què no afectarà en un autoplagi. No detecta les coincidències, com hem dit, basats en imatges, es sortirà una icona de warning i de canó, zip, ni textos inferiors a 350 caràcters. Necessita textual. No tradueix text a buscar altres idiomes. Aquí. No tradueix el text, el que hem dit, els informes de coincidències estaran disponibles durant 25 mesos a la tasca, no ho tenim activat, i les fonts que utilitza Original per comparar els treballs són d'internet, diferents de llibres, articles, revistes, materials editorials i materials pujats pels propis estudiants, que és allò que hem dit de la base de dades. Repassant el procés perquè sapiguem el que hem dit. Puja, hi ha l'engranatge i aquesta icona és la que ens diu que aquest arxiu, que és una imatge, no pot passar pel original perquè no és text, és una imatge. A vegades els alumnes ens han escrit dient m'ha sortit això, vol dir que... Vale, és que és una imatge. No és redolent, simplement que això no t'ho passarà. O si veuen l'engranatge, és que està en procés, no és immediat. El que dèiem, després ha rebut el treball, però encara no ha lliurat l'informe, doncs se l'informa a l'estudiant d'això. I, una vegada lliurat, tenim el percentatge que surt aquí. Si hem permès que els alumnes ho vegin, doncs ho veuran el percentatge i si no, doncs només ho veurem nosaltres. Clicant aquí podrem entrar al que és l'informe. Jo en aquest cas, us ensenyaré d'aquí primerament perquè potser serà... i després ho navegarem amb l'aula. L'informe el que fa és presentar-te amb 3 vistes principals la mateixa informació en la que pots navegar en la comparativa del text original i les fonts, i incloure o excloure. La pàgina inicial ens dona aquí dalt, per exemple, aquesta distribució de totes les pàgines del text i les que assenyalen són on ha detectat coincidències, d'acord? És una visió molt transversal. Després aquí tenim a l'esquerra les similituds del text sencer, advertències si hi haguessin caràcters estranys. Aquí teniu el percentatge general, el que ha tret de detecció de plagi, i llavors diu aquí un promís del destinatari. Les dades de l'alumne, de la persona que l'ha pujat, una mica d'informació,
I aquesta és una plana principal. També teniu, per anar sempre, quan treballeu i descarteu els percentatges, podreu tornar a actualitzar si hi ha un moment que diu, ostres, heu dit, no, vull tornar des de l'inici. Podeu tornar a com actualitzar. I en aquesta icona podeu baixar l'informe. Aquí també teniu informació sobre com navegar. Per tant, el que us deia, una vegada ja entrat aquí, podeu veure les tres principals imatges que ens dona l'informe, des de coincidències, fonts o document complet. Al final són maneres de treballar on us sentiu més còmodes, perquè potser algú, a mi, per exemple, m'agrada molt des del document complet, però aquí el que et fa, per exemple, en coincidències, és que va una per una, tens el document a l'esquerra enviat que ha fet l'alumne, amb el percentatge de similitud del text, i a la dreta et diu el text concret i la font original. Si és un treball de la URB, veureu el correu de l'autor. Si no, no. Que no fos d'un altre alumne. I llavors mostra altres fonts possibles i podeu jugar en dir, doncs no, la font principal no és aquesta, sinó és la segona i anar següent. La podeu incloure a l'anàlisi o treure'l i farà que baixi. També teniu de les cites, parèntesis i diferències detallades en el text que podeu activar o desactivar perquè baixi aquest percentatge. Aquesta seria la vista de coincidència una per una. Després teniu la del document complet, que és tot el document com allò transversal de l'inici, però en vertical, en el que podeu navegar fent scroll i us destaca el lloc on hi ha la coincidència. Podeu entrar a fer el detall i incloure o excloure i el mateix, treure de les cites. És el mateix, l'únic que teniu diferents visions i on us sentiu més còmodes per treballar. I per últim, podeu anar a treballar directament les fonts que teniu, si són documents web, publicacions, i us diu aquí la similitud de totes aquelles fonts que són principals que heu determinat. Podeu també veure si hi ha fonts alternatives i, el que dèiem, passar una segona a ser primària, el lloc on la similitud i també aquí la ubicació concreta amb la línia de temps, que és la vista aquella de l'inici. O sigui que són com ajudes visuals per una mica situar-vos del que us està detectant. Posiciona el text, número de coincidències, per veure les fonts també alternatives. No m'ha acabat. Ara ho veureu aquí a l'aula. Molt òbviament, entrem aquí una tasca de mostra. Anem a visualitzar totes les trameses. Aquí ja ens han fet unes entregues uns alumnes que els ha donat diversos percentatges, com veieu el warming aquest de la imatge perquè no es tramet. I ara si entrem, per exemple, a l'informe d'aquest alumne, el que us deia. Hi ha algunes cosetes diferents, teniu aquí altres opcions que han afegit, que és el mateix que està en la visió que us ensenyava, podeu incloure, descartar, teniu aquí també informació d'ajuda, exportar l'informe, una guia ràpida i canviar també la versió de l'idioma, del que és del treball. Aquí teniu tota la informació de l'estudiant, les paraules, el que us comentava, l'identificador, aquí també ho teniu aquí dalt, i el percentatge, que és molt elevat en aquest, que és un exemple. Aquesta seria la línia de temps, com que són 2 pàgines, doncs 2, i ho té superdetectat. Aquí podríem treballar amb les troballes, aquí tenim tot el document, i, per exemple, ensenyar-la en quin dels punts. Tinc una altra que tenim més cosetes, que entrarem per la d'aquesta d'aquí, també perquè veieu, es carrega l'informe, és molt ràpid d'accedir. Aquí també diferencien en diferents punts. Les troballes, com es deia, les podem treballar així, ens les ressalta aquí també, i del text d'on possiblement l'hem tret. Podem excloure aquesta coincidència i fer baixar el percentatge. Veieu com aquí s'ha reduït, però si jo dic no, jo vull que torni, sempre puc tornar a l'estat original de l'informe i tornar a tenir-lo. I puc anar navegant per aquí. Puc veure en el document tot complet en quin punt, tot el que us està dient.
Però he tornat a anar a la visió de document, no? Al final és el que es deia. Aquí és com troballa per troballa en secció i el document és tot. On us sentiu més còmodes per treballar? Aquí sí, veieu que es va destacant i depèn, aquí ens destaca a la dreta doncs, que això pertany en aquest punt. Aquesta seria una altra, veieu, aquí ara ens ha destacat la segona troballa. El mateix que podem incloure, podem veure, si fiquem els recursos aquí, d'on. Podem incloure també les coincidències web i veurem que tenim aquí altres coincidències, però podem dir no, aquestes no ens interessen, les excluïm directament. Podem veure aquí, no?, el que us deia, un per un, aquí no hi ha tot el que és la informació. Una vegada també podem anar, l'últim, a les fonts, que ens diu, no?, les que hem deixat, no?, que treballem, si les excluïm, tornarà a baixar, veieu aquí com va baixant, les incluïm i ens diuen els punts concrets que estan. El mateix tenim aquí per poder activar, desactivem i no les tindrà en compte i ens deixarien a veure fent clic en el punt concret on està. Doncs aquí ens diu en aquest apartat. La podem excloure, podem fer clic i veure els detalls i ens porta a la troballa concreta per veure-ho més clarament. O sigui, al final ens movem per aquestes pantalles que ens donen la mateixa informació però de diferent manera exposada. Si el baixem, doncs el que fa és fer-nos un informe de... No ha sigut aquest. Ens fa l'informe, s'ha quedat aquí penjat. Aquí està, perdoneu, en aquesta pantalla. Ens fa un informe de totes les troballes. L'interessant aquí és deixar-lo actualitzat aquest percentatge, treballat, perquè quedi el que és realment. Perquè, com hem dit, és un text de coincidència, el que és un detector de coincidències de text, perdoneu. Per tant, el primer percentatge que hi ha, doncs no ens hauríem de guiar, hauríem d'entrar, treballar l'informe i veure què és finalment el que ha de comptar o el que no. I a partir del que queda, doncs sí que hem de prendre les decisions que creiem convenient en l'activitat. Aquesta ha sigut la part tècnica. Veig que hi ha preguntes. No sé si estic llegint, a veure si us les puc resoldre ara i si no després amb el xat us puc anar dient, no? A veure si detecta l'ús de la IA. El tema de la IA. La Original no detecta textos generats per intel·ligència artificial. Actualment aquesta eina, no sabem en el futur les noves licitacions si la detectarà o no, perquè també és veritat que com és una eina consorciada del CSUC, de les universitats catalanes, ara estem amb aquesta, però també s'està treballant en noves licitacions. Llavors, no sabem si la futura incorporarà el que és l'exemple de, com dius, Elisabet, del ChatGPT. Tot i així, nosaltres, tal com deia la Mar i la Blanca, per nosaltres no és una eina que ha de ser punitiva, sinó de ser formativa. Per tant, aboguem molt del seguiment de l'estudiant, realment, que tu ja pots veure, sobretot, per exemple, en TFGs, no és molt clarament quan un treball s'ha fet per un estudiant al llarg del temps. Però ara mateix no detecta, perquè el que fa són coincidències de text amb la base de comparativa. Tenim unes guies, ara que el Pere també comenta, tenim unes guies al campus virtual que després us les compartiré en el xat perquè ara, per no anar movent de pantalla, sobre l'ús del ChatGPT, també hi ha coses com tema de citacions, també per si diem, com citar quan s'ha fet una imatge a Mia, etc. Us ho compartiré perquè tota aquesta documentació també està en relació i en línia del que és la xarxa estratègica de la IA, també en treball. Llavors, tot és una mica tot novedós, però, com diem, actualment és molt difícil detectar
si ha estat generat o no. Però bueno, crec que tots comencem a veure, no? Si un alumne no l'hem vist al seu treball i de cop doncs veiem la manera dels continguts, com els expressa, com els presentes. Sempre podem treballar fent que facin les presentacions del que han treballat i en allí veurem doncs, si els continguts tenen un domini, li podem fer preguntes, és una manera de validar. No? Si ho deixem tot directament en una tasca, amb un percentatge, com deia l'informe, doncs no és realment la pràctica que nosaltres fomentem, no? Des del Servei de Recursos Educatius. Gràcies, Andreu, estàs contestant la sí, 350 és el paràmetre que hem comentat abans. Menys d'això no? Si, per exemple, activeu en una tasca que han de contestar la descripció o en el fòrum, el qüestionari, i no ho posem, l'alumne escriu, menys d'aquests caràcters, no passarà el detector. Llavors necessitem que la resposta tingui això, més de 350 caràcters. A veure, fora d'entorn de Moodle. No. Joana, nosaltres expliquem la funcionalitat dintre del campus virtual integrades en aquestes tasques, principalment. No tenim aquestes opcions, d'acord? I crec que he dit la IA, que és el que ens preocupa a la majoria, però ara us compartirem els enllaços. Una altra pregunta, si tengo un trabajo, lo escaneo 2 veces por el software original, aumenta el porcentaje. L'autoplagi, entiendo l'escaneo. A veure, té que ser text, imatges no agafa. Llavors és important. Clar, jo entenc quan dius escaneo, te genera un document, PDF, però si és una imatge, no és textual, serà difícil que ens pugui passar. Ha d'haver text, ha de ser un format de text. Llavors, l'autoplagi no existeix en el que és en original, o sigui que no puja. L'alumne, el que deia abans, pot entregar un treball en diverses fases per fer aquest seguiment i és una cosa positiva, doncs no afectarà en la seva entrega. Dius, he penjat aquesta primera part i quan torni a penjar la segona em pujarà el percentatge. No, perquè l'emissor és el mateix, no té un correu identificador, que és el que heu vist abans en l'informe. Més o menys crec que intentaré contestar una mica. Crec que en principi estan totes contestades. Si no, revisaré ara el xat i com us he comentat, us compartiré. Una altra pregunteta. A ver, tiene la capacidad de detectar caràcteres ocultos y manipulaciones. Són aquells caràcters d'advertència. Maria de Los Ángeles, a l'informe he comentat que hi havia aquells caràcters, quan intenten fer alguna cosa d'aquestes, surten en aquell apartat de l'informe, en advertències. D'acord? Després us ho passaré aquí, tot això que he comentat, l'enllaç de l'informe, perquè ho pugueu revisar, de res. Els enllaços també que tenim, amb l'explicació, que jo veureu que és molt senzilla, l'activació, sobretot el treball, és que navegueu, entreu, mireu i treballeu en les llistes que us sentiu més còmode. Recordar-vos que si teniu dubtes concrets de com implementar-lo o com treballar alguna cosa, podeu contactar amb nosaltres via SAO directament i fer-nos una consulta i us atendrem i quedarem i ho mirem. O sigui, coses que vulgueu que siguin concretes, quedem i ho mirem. I no res, en principi, jo crec que, no sé, Mar, Blanca, si voleu afegir alguna cosa, perquè crec que per la meva part era la funcionalitat, veure una mica, no?, on podem aplicar, veure els informes i passem els enllaços aquí, no? També podem compartir els vostres, si voleu, pel xat, que ho tinguin a mà o alguna cosa. Sí, perfecte. Sí, Mar? Sí. Doncs, moltes gràcies a tothom per haver assistit. Gràcies. Moltíssimes gràcies i esperem que hagi quedat entès els conceptes bàsics. D'acord?